Moltes gràcies per ser avui aquí. Avui no només presentem un diari, avui obrim una conversa. Una conversa necessària sobre Barcelona, sobre la migració, sobre la llengua, sobre la pertinença i sobre la manera com una ciutat es reconeix a si mateixa quan escolta totes les veus que la conformen. Em dic Abril Rea, soc periodista argentina, vaig arribar a Barcelona l'any 2019, com tantes altres persones que un dia agafen una maleta, deixen enrere una part de la seva vida i comencen una història nova en una ciutat que al principi sembla immensa, desconeguda i plena d'interrogants. Per explicar històries cal viure-les, sentir-les, fer-les pròpies. Cal saber de què tracta aquella història i, sobretot, cal entendre que no és el mateix parlar de la immigració que escoltar les persones migrants explicant-se amb veu pròpia. Durant massa temps, moltes històries migrades han estat explicades des de fora, des de la distància de l'estadística, des del tràmit, des de l'emergència o de vegades des del paternalisme. Però darrere de cada dada hi ha una vida. Darrere de cada expedient hi ha una família. El Mercurio de Barcelona neix precisament d'aquesta convicció que les persones migrants no poden ser només objecte de notícia, han de ser també subjecte, veu, mirada i relat. Això és el que em va emocionar quan vaig llegir per primera vegada el Mercurio de Barcelona. Vaig trobar un mitjà que entenia que les persones migrants no són només protagonistes de notícies negatives, sinó també veus, mirades, talent i força per tirar endavant. Barcelona no es pot permetre que una part tan important del seu capital humà quedi en silenci a la perifèria informativa. El Mercurio també vol acompanyar a construir aquestes històries. Acompanyar vol dir explicar un tràmit quan ningú no sap per on començar. Vol dir parlar de drets, de padró, de salut, d'educació, d'habitatge i de vida quotidiana. Vol dir fer periodisme útil, però també fer periodisme amb sensibilitat. Vol dir entendre que darrere d'una informació pràctica pot haver-hi una persona que necessita orientació, calma i una mica de llum. Volem explicar què passa a la ciutat, però també volem ajudar a entendre-la. Per això és tan important que avui ens acompanyeu tots vosaltres, perquè aquest projecte no neix per parlar sol, neix per construir conversa. El senyor Jaume Collboni Cuadrado és alcalde de Barcelona des de l'any 2023, advocat de formació, ha vinculat bona part de la seva carrera a la gestió pública i a l'activisme sindical i polític. En una entrevista amb el Mercurio, l'alcalde es va confiar una part de la seva història personal, que també travessa molts dels que som aquí. Durant la postguerra, els avis de l'alcalde Collboni van emigrar a l'Argentina i allà van néixer els seus oncles i la seva mare. Tant l'alcalde Collboni com la seva germana són la primera generació de la seva família nascuda a Barcelona. Rebem, si us plau, a l'alcalde de Barcelona, Jaume Collboni Cuadrado. Bé, doncs, bon dia a tots i a totes. Saludar la Georgina Pol, secretària d'Igualtat i No Discriminació, els regidors i regidores que ens acompanyeu, el Richard Sánchez, que és el nou
comissionat de Diversitat Cultural i Religiosa de l'Ajuntament de Barcelona, evidentment el David Centol, editor del grup Comunicació 21 i que no para de tenir noves iniciatives i totes benvingudes i totes en aquest sentit de crear comunitat a la nostra ciutat des de la diversitat, al senyor Àlex Mendoza, director del Mercurio, a la senyora Marta Nin, directora de Casa Amèrica, també a representants del cos consular, periodistes, representants dels mitjans de comunicació, amics i amigues. Avui és un dia feliç, avui és un dia molt positiu per la nostra ciutat perquè efectivament veiem néixer un nou, o fem la presentació pública, d'un nou mitjà de comunicació que té aquesta voluntat d'explicar no només la diversitat de la ciutat, sinó explicar-la des de la diversitat de la ciutat. I crec que aquest matís és molt important quan tenim com a objectiu construir entre tots i totes comunitat. No es tracta només d'adaptar-se, no es tracta només de comprendre el lloc on arribes, sinó es tracta d'aportar. I es tracta d'explicar i d'explicar-se. I és molt important que aquesta comunicació sigui bidireccional, vagi en les dues línies, perquè és la forma d'estrènyer més els lligams. Si tenim més veus, si tenim més relats, si tenim més formes d'explicar com som, la Barcelona nascuda a Barcelona i la Barcelona que ha escollit ser Barcelona, les dues formen part de Barcelona, doncs tindrem una democràcia més forta i una millor convivència. Perquè, efectivament, aquí estem davant del fet d'aquests barcelonins per elecció, barcelonins i barcelonines per elecció. S'explicava un detall de la meva biografia familiar i jo ho acabo de complementar amb una qüestió que té referència amb la llengua. Perquè, efectivament, els meus avis, com tants altres famílies catalanes, espanyoles, van haver d'emigrar per motius econòmics, per motius polítics, després de la Guerra Civil Espanyola, que va ser molt dura i que va colpir a moltes famílies al nostre país, i la meva família materna va buscar sort doncs, el que aleshores era un país emergent, fort i ric, com és l'Argentina, com és la meva estimada Argentina, i allà van fer arrels i es van dedicar a treballar, eren fusters, la meva àvia era modista, tenien petits negocis, van anar prosperant, van tenir fills. Un d'aquests fills, efectivament, és la meva mare, però la meva mare va decidir venir de vacances quan tenia només 16 anys a Barcelona, estem parlant dels anys 60, i va decidir que es volia quedar. I la meva família, que procedeix de l'Hospitalet del Llobregat, doncs la meva mare va dir: jo em quedo perquè és el lloc on vull viure, elecció. Tot i que venia de l'Argentina, va dir: només amb 16 anys jo em vull quedar a Barcelona. I va fer una cosa que crec que és molt representativa i molt simptomàtica del que creiem que és una aposta per entendre i voler viure i conviure en una nova societat, tot i que fos la societat de les seves arrels. Per acabar-ho de complicar, els meus besavis venien d'Andalusia. Però aquesta és la història del nostre país i de la nostra ciutat. La meva mare, enmig del franquisme, quan la llengua catalana estava perseguida, quan la llengua catalana no només no tenia el suport institucional, sinó que estava proscrita i només es parlava a les cases, a les famílies, la meva mare va decidir parlar català. Tot i que la seva família d'origen, com era d'origen andalús, no parlaven català, parlaven castellà. I no només això, sinó que la meva mare va decidir que la llengua a la qual parlaria els seus fills seria el català. I si jo avui puc dir que la meva llengua materna és el català, és perquè la meva mare va decidir i va escollir parlar-nos en català, perquè no era la seva llengua materna. Fer-ho en un context tan difícil com és una dictadura,
fer-ho amb una cultura que perseguia, una cultura hegemònica, que volia esborrar les diferències i la diversitat, doncs té molt de mèrit. I no només ho va fer la meva mare, ho van fer centenars de milers de nous catalans i de noves catalanes i de nous barcelonins i de noves barcelonines, defensant també la cultura i la llengua pròpia de Barcelona i de Catalunya, que és el català. Ho van fer les persones que venien de Llatinoamèrica i ho van fer les persones que venien de la resta d'Espanya també, i gràcies a ells també avui podem dir que tenim una llengua vigorosa i una llengua amb els seus reptes, però una llengua viva. Amb la llengua també es fa la comunitat, i avui ho dic especialment perquè soc molt conscient com a alcalde. Nosaltres acabem d'aprovar una mesura per augmentar un 50% el nombre de cursos en català a la ciutat, una llengua que també és comuna a tots nosaltres, que és la llengua castellana, i que per tant seria molt senzill o relativament fàcil a les persones que venen de Llatinoamèrica parlar en castellà com a llengua vehicular de forma normal, sense haver de fer l'esforç que s'ha de fer per aprendre una altra llengua, tot i que ja sabeu que al final s'assembla bastant. Però és un esforç, i és un esforç que us vull reconèixer i que us vull esperonar a continuar fent. Perquè el fet que tots tinguem una altra llengua que ens uneix, que és la llengua castellana, que és la llengua espanyola, i hem d'estar orgullosos de tenir una llengua també que ens uneix a tots, clar que sí, però aquest esforç, com ha fet la introductora, de fer-ho amb la llengua pròpia de Barcelona i de Catalunya, també és una forma de construir comunitat amb aquells que ja vivim o que ja hem escollit ser barcelonins des de fa més temps. Tenia, a més, un mitjà de comunicació propi, com es deia, que no només explica les comunitats que viuen a Barcelona com a objecte de les notícies, sinó com a subjecte d'aquestes notícies, també és molt important. Ho és per la comunitat llatinoamericana, però és també molt important per la ciutadania de Barcelona. Perquè, ara ho comentàvem, no? Quan va venir un dirigent argentí fa poc al meu despatx i jo el rebia amb mate, davant les seves sorpreses, podeu imaginar, però li diu, vamos a hacer un matecito d'entrada. I implica un coneixement i un reconeixement de l'altre també amb la seva diversitat. I això també ho hem de poder fer, en total normalitat. Però per això els barcelonins han de conèixer, els catalans, han de conèixer quines són les peculiaritats, les costums, la cultura d'aquestes comunitats que decideixen ser Barcelona, que volen formar part de la nostra ciutat. I aquest detall del mate era una forma de dir sé quin és el teu costum, quin és el teu ritus, quina és la teva forma d'estrènyer una relació d'amistat. Porque a més, sabeu que el mate se comparte. Y el mate empezó a dar vueltas por la reunión. És una forma, com us deia, de reconèixer l'altre i de reconèixer-nos. Per tant, vull saludar aquesta iniciativa i reconèixer la feina i l'esforç que suposa llançar un mitjà de comunicació, no és una cosa senzilla. A més, fer-ho amb una marca i amb un crèdit d'entrada positiu, perquè hi ha un grup darrere que ho avala, en un moment de molt soroll, en un moment de màxima polarització, en un moment que les xarxes s'omplen de missatges d'odi, sobretot d'odi al diferent, és més important que mai donar aquesta batalla també als mitjans de comunicació i a les xarxes socials. I per això necessitem prescriptors, necessitem capçaleres i necessitem gent que tingui credibilitat per explicar les coses que passen a la ciutat. Perquè efectivament som, no cal que us ho digui, davant d'una onada reaccionària, xenòfoba, autoritària, però aquesta és una ciutat que és tot el contrari. Aquesta és una ciutat forta, aquesta és una ciutat diversa, en la seva composició no d'ara, de fa generacions, i per tant estem acostumats a que hi hagi aquests cops de timó cada X temps, però tots som, en part, fruit de les anades i vingudes de les nostres famílies a Catalunya, perquè també hi ha molta gent que és de Barcelona, que els seus pares, els seus avis venen d'altres parts de Catalunya, de la resta d'Espanya i també molt especialment de Llatinoamèrica i d'Europa.
I per això, i tot això, ens farà resistents, molt resistents, davant d'aquest embat que en aquests moments colpeja les nostres democràcies, que es diu xenofòbia i autoritarisme, d'aquesta onada reaccionària. Sabeu, acabo, que nosaltres acabem de presentar a l'Ajuntament el primer pla antiracista 2026-2036, justament per activar la institució, no només per no ser racista o no només per denunciar les situacions de xenofòbia i de racisme, sinó per ser actius en el combat contra aquestes idees de l'odi i la divisió, o dit en positiu, per aquesta idea que tenim de la ciutat de Barcelona oberta, diversa i, per tant, molt i molt forta. Moltes gràcies, molta sort en aquesta etapa i podeu comptar amb el nostre suport i la nostra simpatia. Moltes gràcies. Àlex Mendoza es el director del Mercurio de Barcelona, professor, periodista, ha escrit i explicat històries tota la vida. Ha treballat en diferents mitjans de Colòmbia, on va desenvolupar un periodisme d'investigació esmolat, incòmode, que li ha valgut reconeixements com amenaces a parts iguals. Va arribar a Barcelona a l'estiu del 2017 i ràpidament va recórrer els carrers de la ciutat i pràcticament tots els pobles i ciutats de Catalunya buscant i explicant històries. Es va enamorar de la cultura catalana, de la Universitat de Barcelona, del tarannà emprenedor, acollidor i disciplinat dels catalans. Com a director del Mercurio, defensa una tesi simple però poderosa. No podem permetre que 1 de cada 5 barcelonins romangui en el buit, el silenci o la perifèria informativa. Rebem, si us plau, al director del Mercurio de Barcelona, Àlex Mendoza Corredor. Gràcies, Abril. Abril Rea, periodista argentina, que fa una feina magnífica explicant a l'Argentina el que passa a Barcelona, a Espanya, a Catalunya i a la resta d'Europa. Gràcies, Abril, per la teva generositat avui. Excel·lentíssim senyor alcalde, autoritats, amics, a les organitzacions socials que s'acompanyen, a tota la gent que creu que aquest projecte té una cosa de profit per a aquesta ciutat que estimem i que volem tots que creixi cada vegada més. Moltes gràcies per ser avui aquí. Avui em sentireu moltes vegades donar les gràcies. Ja us ho avanço que aniré dient-lo perquè no hi ha una altra manera d'expressar-se en un dia com avui, que és un dia emocionant, no perquè sigui el llançament del diari, que sempre fa il·lusió llançar una cosa nova, sinó perquè aquesta sala plena avui és la constatació física, és la materialització física del que volem que sigui el Mercuri. Una plataforma de trobada, un punt de trobada, en què la gent pugui trobar-se amb la ciutat, en què els nouvinguts puguin trobar-se amb les institucions, en què les institucions puguin parlar directament amb els nouvinguts, que potser porten un mes, un any, 10, 20, però que no han nascut aquí i han fet vida aquí i estan construint el seu projecte de vida en aquesta ciutat meravellosa. Aleshores, aquest espai, que aprofito per convidar-vos a que lo visiteu, perquè és un espai que molt poques redaccions al món poden dir-ho que tenen, un espai obert a la ciutat, que és de la ciutat, que és per a la ciutat. Aquest espai on la comunitat llatinoamericana de Barcelona i en general la comunitat migrant poden dialogar directament amb les institucions. Tenir al costat l'alcalde de la ciutat és una cosa única de Barcelona. No és fàcil trobar-se en una ciutat, una metròpoli com aquesta, amb l'alcalde, amb la primera autoritat pels carrers o a un esdeveniment com aquests. I per això li agraeixo també la seva generositat avui. Aquest diari neix amb una vocació evidentment informativa. Som un diari, no som una ONG. Som un diari i fem periodisme. Però fem informació amb una sensibilitat especial i amb un focus especial. I és el de posar la mirada sobre aquelles persones, sobre aquests col·lectius que moltes vegades les grans cadenes informatives les han girat l'esquena o els han mirat només per assenyalar-los. Perquè sí, perquè hi ha discursos d'odi que caminen, hi ha discursos que volen estigmatitzar, que fan de la singularitat categoria,
com si els migrants portéssim un pecat original per només el fet d'haver nascut en una altra banda del món. A mi m'omple d'emoció constatar que la nostra feina es veu, que la comunitat respon a la nostra proposta. I em permeteu dir-vos que hem tancat aquest primer mes amb prop de 470.000 visualitzacions a xarxes socials. Hem aconseguit 30.000 interaccions només a l'Instagram. I això, més enllà dels números, que està molt bé dir que tinc molts bons números i tal, perquè això va bé de cara al jefe, ens emociona perquè vol dir que realment hi ha gent que ens està trobant, que realment el públic al que volem parlar ens troba i troba en nosaltres una brúixola amb la qual navegar aquesta ciutat i amb la qual navegar el seu projecte de vida en una ciutat nova, en un país nou. El Mercuri és això. El Mercuri busca que la gent pugui entendre com relacionar-se amb l'administració, amb la cultura de la ciutat, amb la mateixa ciutat, com ubicar-se als carrers de Barcelona, com ves canviar el carnet de conduir, com empadronar-se, com portar els fills a l'escola o al CAP. Que no tinguin por de trobar-se amb l'autoritat, que no tinguin por de trobar-se amb la institucionalitat i que sàpiguen que la ciutat és tan seva com de qualsevol altre ciutadà que l'habiti. Perquè un mitjà de comunicació no només informa. Un mitjà de comunicació també pot construir un relat, pot senyalar, pot aixecar un mur o els pot derribar. Vivim un temps en què en molts llocs del món la migració torna a ser assenyalada com una amenaça. Veiem com creixen els discursos d'odi, discursos que atien la por, polítiques de persecució, fronteres cada vegada més dures i narratives que ens converteixen a les persones migrants en sospitosos habituals. Als Estats Units, les polítiques de Donald Trump han tornat a posar al centre del debat internacional les deportacions massives, la pressió sobre la ciutat santuari i la criminalització de comunitats senceres. Però aquesta hostilitat no és només nord-americana. La Unió Europea, ahir mateix, va aprovar, seguint l'exemple de les pràctiques neofeixistes com les de l'Aix de Trump, unes normatives que seran molt lesives pel nostre col·lectiu i per la totalitat de la Unió, que corquen directament l'esperit en el que es va crear la Unió Europea i que tira enrere anys i anys, dècades de feina per la defensa dels drets humans al sòl europeu. Aquest odi apareix als discurs públics dels faristols d'arreu del món, d'arreu d'Europa i, malauradament, també als faristols del nostre Parlament. Aquí també hi ha qui vol instal·lar la idea que les persones migrants són la causa i l'origen de tots els mals presents i futurs, que migrar és un problema i no una realitat humana, històrica i social. Migrar és una experiència de vida, és una recerca de futur, és un sacrifici moltes vegades. És una aposta per la prosperitat, per la família, és una aposta per la seguretat, per la llibertat, per la dignitat i moltes vegades també és una aposta per l'amor, perquè hi ha molta gent que també migra per amor. És que m'he enamorat d'un català. És una frase que he sentit a molta gent a la que entrevisto. Com has arribat aquí? M'he enamorat d'un català o d'una catalana. I això també és molt maco i s'ha de revisar. Barcelona ha defensat moltes vegades la seva voluntat i vocació de ciutat oberta, cosmopolita i avançada als seus temps. Barcelona és una ciutat que al llarg de la història ha estat molt avançada als seus temps i avui reclama el seu lloc com una ciutat avançada, com un lloc refugi. I una ciutat refugi no és només aquella que obre la porta, sinó la que et permet arrelar. I iniciatives com aquestes busquen això, que la gent es pugui arrelar, que puguin viure tranquil·les i puguin connectar amb la ciutat en la que viuen. Des d'aquest esperit, el Mercuri de Barcelona no és amb una mirada sobre Barcelona des de lo llatinoamericà com algo exterior, sinó com una mirada barcelonina més. La migració no és ni bona ni dolenta, és una realitat. És la mirada de qui treballa als barris, de qui emprèn, de qui cuida, de qui estudia, de qui fa créixer comerços, escoles, hospitals. Un metge latinoamericà a Barcelona és un metge que falta a Llatinoamèrica, així com un metge espanyol a Alemanya és un metge que falta a Espanya. És talent, és vida, és emprenedoria. Barcelona s'ha constituït en una ciutat que permet que la gent arreli, que permet que la gent treballi i que vol que la gent cregui. I aquest exercici de ciutadania passa també indubtablement per la llengua. Som un diari en català, irrenunciablement en català, som una capçalera catalana. Tenim dues ànimes bessones, en castellà i en portuguès brasiler, perquè som conscients del col·lectiu al que el parlem. Però convidem sempre a emplear la llengua, a aprendre-la, a millorar-la, a perdre la por, a intentar-lo de perdre la vergonya, perquè us sorprendria la quantitat de gent que em diu no, si jo lo parlo, el problema és que em fa por,
o em fa vergonya parlar-lo malament. Això passa, i això és una realitat també contant i sonant. La llengua per nosaltres no és un mur infranquejable ni una prova de puresa. És una eina de construcció, d'integració, de teixit d'afectes, de reconstrucció d'identitat i d'una vida, d'una construcció col·lectiva. Aquesta ciutat, jo no em cansaré de dir-ho, ho hem dit, ho hem sentit diverses vegades i ho tornarem a dir, no es pot permetre que el 20% de la seva població romangui en la perifèria informativa. Els llatinoamericans som el 20% de la població de Barcelona. No som una nota al marge, som un pilar que construeix també aquesta ciutat i que la sosté també. No ens podem permetre com a ciutat, no ens ho podem permetre com a societat democràtica i no ens ho podem permetre com a periodistes. El que sí que podem dir és que expliquem i acompanyem i convertim l'oportunitat de construir una prosperitat compartida en l'oremus de la nostra capçalera. El Mercurio publica coses que li interessen a una persona nascuda a l'Uruguai, al Salvador, a l'Equador, a l'Argentina, al Brasil, a Colòmbia, però també a una persona del Senegal, de l'Afganistan, del Marroc, o d'Horta Guinardó, de l'Eixample o de Sarrià, perquè parlem de Barcelona. Parlem d'habitatge, de sanitat, de transport públic, parlem de les escoles, parlem de la vida del barri, parlem de la cultura de Barcelona. I ho fem des d'un periodisme pròxim, rigorós i útil que ens ve de mena. Estem en una casa que ho fa d'aquesta manera, que aposta per la diversitat amb qualitat, amb rigor, un periodisme ben fet, de proximitat i ben fet. Tot això ho fem des del grup Comunicació 21, a qui li agraïm infinitament la seva confiança en la nostra capçalera, en el nostre Mercurio. I agraïm també la possibilitat de construir aquests espais simbòlics i també físics. Agraïm la possibilitat de tenir un espai com aquest, que us convido quan acabem a que mirem aquesta exposició, que és preciosa. El Mercurio, d'aquesta manera, és una aposta democràtica, és una resposta periodística davant dels discursos d'odi i dels que aixequen murs. És una manera de dir, davant la por, nosaltres posem informació. Davant del soroll, nosaltres posem rigor. Davant de l'odi, posem reconeixement. I davant de la perifèria informativa, veu pròpia. Davant dels murs, nosaltres construirem ponts. I aquesta trobada és la primera pedra del pont que volem construir. Gràcies, senyor alcalde, per acompanyar-nos i donar-nos aquesta empenta institucional en aquest moment per nosaltres. Gràcies a totes les institucions, al cos consular, a la gent que ve de les organitzacions civils, culturals, que estan aquí perquè han trobat un espai on referenciar-se. Gràcies, David, gràcies a l'editor del grup Comunicació 21, David Sentol, per la seva valentia, per la seva visió transformadora. David sempre diu, ja l'ha dit l'alcalde, que no farà més coses, que ja està, que som el fill petit. Com a fill petit espero que ens mimis i ens tinguis en compte, però tothom sap que no és veritat, que tornaràs fent coses perquè no pares. També volem dar les gràcies a Marcelo Villanueva, l'editor general de Comunicació 21, que lluny del seu Uruguai natal construeix comunitat, dona vida i ales a projectes com aquest des d'una discreció monacal, però que és un pont fundamental pel que estem fent. Gràcies a tots els companys de les redaccions de Comunicació 21, a tots els companys que ens fan força, que ens ajuden, que ens orienten, que ens diuen quan estem fent una cosa malament a la redacció, això has de fer-lo així, sempre hi ha una mano, sempre hi ha algú que està disposat a ajudar-nos i a donar-nos un copet de mà. Moltes gràcies per ser aquí, som el Mercuri de Barcelona, benvingudes, benvinguts, bienvenidos, benvindos. Moltes gràcies. Barcelona és una ciutat que es reinventa constantment a través del diàleg i l'acollida, que no para de créixer i evolucionar. Avui el Mercurio de Barcelona es presenta oficialment davant vostre, preparat per escriure els pròxims capítols d'aquesta història col·lectiva. Moltes gràcies a totes i a tots, moltes gràcies, obrigado. Us convidem a compartir amb nosaltres aquest esmorzar al cafè de l'Espai Línia. Fins la propera. Gràcies.